Molt bona, gent del Fènix. Estem molt emocionats de presentar-vos una nova entrevista al nostre canal, on parlarem amb un gran amic i artista. Ell es fa dir Perico Raspa. Va decidir deixar enrere la vida urbana per seguir la seva passió, l'art amb totes les seves modalitats i expressions. A través de la seva creativitat, dona una nova vida a objectes que altres consideren inútils, com transformar materials reciclats en escultures, creant peces úniques i plenes de significat. No us perdeu aquesta inspiradora conversa sobre l'art, la sostenibilitat i la força de la transformació. Això sí que és veure un taller des d'una altra perspectiva, Perico? La vida una mica es tracta de veure-ho com una altra perspectiva. Si des de baix vas d'una manera, des d'aquí vas d'una altra. I benvinguts al Fènix Barcelona. Bon dia, gent del Fènix. Avui ens trobem a la colònia Jorba i entrevistarem el meu amic Perico, que ja fa anys que ens coneixem i que estem ara aquí mateix en un terrat de lo més original, que tot el que fa el Perico és original. Que això és lo guapo del Perico, que fa tot serveix per a alguna cosa i tot se li pot donar una utilitat artística o quotidiana, no? Exacte. I el que a mi m'agradaria més saber una mica com has arribat fins a arribar a trobar el que realment... El que realment em motiva, potser. Això mateix, totalment d'acord. Bueno, no és un camí curt ni fàcil a vegades. Jo vaig néixer fa 59 anys a Barcelona. Vaig estar a Barcelona fins als 10 anys i després als 10 anys vaig anar cap a Rubí, que els meus pares van trobar feina a Rubí i jo, clar, amb 10 anys vas on van els pares. A Rubí em vaig desenvolupar fins als 25 aproximadament, o sigui, vaig passar tota la meva adolescència a Rubí. Allà vaig desenvolupar alguns temes artístics, però em faltava alguna cosa. Era massa metropolità, massa voràgine de coses a Rubí, per mi. A Rubí hi ha totes les àrees aquestes metropolitanes en general. Llavors vaig tenir la immensa sort de conèixer una persona amb la que vam fer un projecte comú i vam anar a viure al camp. Allà al camp em vaig sentir molt més integrat, molt més realitzat en el tema, per exemple, de tenir el temps per mi, que per mi tenir temps és superimportant. És molt més important que tenir diners, evidentment. Els diners van i venen, però el temps només se'n va. Llavors, un cop estava allà al camp, allà vaig començar a desenvolupar una mica més els temes artístics. Perquè, clar, tenia tot el temps per mi. Tenia tot el dia per mi. Vaig agafar l'atur, 2 anys d'atur, em vaig estar 2 anys realitzant un projecte de restaurar una masia i a la vegada agafant idees i agafant coses del camp per transformar-les en el que jo creia que era art. De forma aquesta de veure les coses que plantegen una altra realitat. Arrel de troncs, arrel de pedres. A mi m'agrada molt treballar la pedra. La pedra és un element molt important, no? Perquè és com una concentració allà d'energia brutal. Les plantes, nosaltres som energia també, però la pedra és com una energia concentrada. Llavors, a mi em motivava molt treballar la pedra. He fet alguns treballs en pedra, però en general el que faig jo és agafar elements naturals o no, també m'agrada barrejar elements naturals amb no naturals, perquè estem en un món que estem rodejats de plàstics,
etcètera, etcètera. Sí, que ningú ens ha demanat que hi siguin, però doncs, si a vegades ho tens, també aprofitar-te'n. També els pots aprofitar, clar. Sí, perquè la tecnologia a vegades la fan servir per manipular-nos a tots. Doncs si pots fer servir tota aquesta història també per fer coses que necessites. Tinc una sèrie de llaunes d'aquestes d'oli xafades, de les quals surten uns subjectes i uns certs. No, és que I això és barrejar, el que t'estic explicant. Ara el que realment a mi m'agradarà un pilot és anar al teu magatzem on tot serveix i tot és autèntic i diferent, que això és el maco. És un treball que és com la teva vida, en realitat, perquè porto aquí, després del que t'estava explicant de Berga, d'aquesta masia, amb aquesta persona, es va acabar el projecte i jo vaig donar un salt cap a Londres, perquè necessitava un canvi total, i me'n vaig anar a Londres, vaig estar mig any a Londres, amb l'excusa d'aprendre anglès, vaig fer aquest canvi radical, i allà vaig aprendre una de les coses més importants que he après a la vida, jo. Que en aquest món que vivim es pot viure de l'aire, gairebé. Llavors això em va donar com molta lucidesa. Llavors vaig relativitzar molt més el temps que jo dedicava a la feina, a treure uns diners per viure, no perquè es pot viure de l'aire gairebé. Per tant, relativitzes molt més el teu temps que dediques a el que t'agrada, a el que et motiva. A el que et motiva, clar. Llavors, això ho vaig aprendre a Londres, perquè allà vaig estar, això que et deia, mig any, vaig estar ocupant, vaig estar tots els 6 mesos ocupant, dels 6 mesos vaig treballar ben poc i vaig viure. Per què? Perquè la seguretat et donen menjar, jo tenia uns diners estalviats, em vaig anar amb aquests diners vaig viure. De Londres ja vaig venir aquí, a aquest magatzem que tu parlaves ara. I aquí porto 23 anys, per això hi ha tanta cosa, tanta energia ficada, perquè és tot un remanent de temps que ha portat a que estigui tot com està. Ple de coses, evidentment no són totes meves, però són coses de gent que ha passat per aquí, ha deixat la seva empremta. Sí, jo me'n recordo que quan ens vam conèixer, en aquella època hi havia el Tom, un anglès, un personatge, però que... Em sembla que quan va pregar de mi, d'ajudar-nos a nosaltres, de col·laborar amb NUS, i se'n va anar a fer violins Stradivarius. Em va explicar tota la història d'això dels violins aquests, que has de tenir una fusta penjada 20 anys, al cabo de 20 anys tallar-la més prima, penjar-la 5 anys més, abans de començar a treballar. O sigui que fer una cosa, penjar una fusta per d'aquí 25 anys començar a fer alguna cosa, que la puguis començar a fer servir és algo molt autèntic i molt bèstia. És com pensar a llarg termini. És bestial. A mi el Tom, ja... Sí, el Tom és el que ens va presentar tu i jo. Llavors, me'n recordo que el primer que vam fer va ser allò que... un esquelet de vaca, que sí que vam fer l'esquelet de vaca. Bueno, sí, perquè a mi em motiva molt el tema de la mort, precisament, no? Perquè jo crec que una de les coses més importants que hem vingut en aquest món és aprendre a morir. Llavors, m'agrada treballar amb ossos d'animals i una de les coses que vam fer va ser un esquelet de vaca pintat com una cebra. I el de colorins. De colorins i amb ratlles de cebra. I el d'altre amb ratlles de cebra. Va ser molt... O sigui, veure un esquelet sense que et faci llullo. Exacte, és això. És veure la mort de cara, però sense tenir el rebuig que tenim normalment cap a aquest tema. Hem magnificat massa la mort i tothom parla de la mort. Sí, tothom suposo que li ha de fer por la mort o morir-se, però és que ha de ser, si has viscut mentre eres viu, doncs... També viuràs, clar. D'una altra manera, evidentment, no viuràs amb aquesta 3D, amb aquesta materialitat que estem acostumats, però també viuràs. La gent, la majoria de gent, canvia el temps de la seva vida per aconseguir coses o per tenir coses que li diuen que necessita. Però ningú es preocupa de dir si realment necessita allò. Exacte, és que això és com un sistema operatiu de l'ordinador. Nosaltres, la nostra cultura, és el nostre sistema operatiu, és amb el que nosaltres funcionem. Però nosaltres el que hem de fer és trencar, borrar aquest sistema operatiu
i crear el nostre propi sistema. És molt difícil, evidentment. Tothom estem en aquest sistema operatiu funcionant. Però ja, quant temps de la teva vida et pren aquest sistema? Aquesta és la història. Que la gent que realment ha trobat el que... Per això estem aquí amb tu, perquè tu has trobat el que realment et motiva i et fa llevar cada dia i et fa realitzar, no? I més, jo crec que llavors hi ha... Per mi un artista autèntic ets tu, Perico, perquè tu fas perquè tens la necessitat de fer-ho. No esperes mai ni guanyar diners, ni tenir, ni deixar de tenir. Simplement estàs fent alguna cosa que et motiva sense pensar en sobreviure. L'art és una de les coses que et pot fer borrar una mica aquest sistema operatiu que tenim tots al cap, que és la cultura. Hi ha un tio que m'agrada molt, que es diu Terence McKenna, que ja està mort, el tio, deia, la cultura no és la teva amiga. I dius, hòstia, però si tothom la cultura la valora i la posa en un pedestal. Però no, la cultura no és la teva amiga. La cultura és el sistema operatiu que t'està fent estar esclau molt més temps del que deuries estar. Bueno, jo crec que per això... I l'art és una de les formes que pots borrar una mica aquest sistema operatiu, perquè és quan tu estàs allà connectat amb una altra cosa i se't passa el temps i se't passa tot i no tens cap altra preocupació que només desenvolupar allò que tens al cap. Tornant una mica com ens vam conèixer, que ens va presentar el Tom, que llavors el Tom va marxar i llavors et vas quedar tu al projecte Nus, no? I que jo va ser, no m'acabo de treure del cap que ens ho fessin plegar, perquè jo hagués set, i tu, Perico, sempre t'ho vaig dir, tu eres la cirereta, un pastís i d'això amb la decoració que queda perfecta. Sabies donar el toc aquell a qualsevol cosa que es llença, perquè la història de Nus era això, que no hi haguin excuses per deixar de fer coses. No tinc temps, no tinc puesto, no tinc cèntim, sempre trobàvem alguna cosa que entre tu la transformaves o idea teva, idea meva, deia de qui sigui, però transformar-la i que jo realment fos algo que trenca, algo diferent. Doncs sí, Jaume, sí. Quan ens vam conèixer per mi va ser tope motivador, perquè va ser un projecte molt maco, molt positiu i bàsicament em va agradar perquè em donaves total llibertat de fer l'horari que volgués i em donaves total llibertat de fer-ho com volgués. Teves eren les idees, amb el 99% de les vegades. No, tu no havies tingut de bones. Bueno, a nivell tècnic potser sí. Bueno, el que sí fèiem, havíem tingut un tracte, no?, amb el Tom i amb tu. Si li deies meva, tu dius on es col·loca, i si li deies teva, jo dic on col·loques la peça. Hi havia com una comunió molt positiva. I això em va motivar. Dic, mira, doncs, vaig a ficar les banyes aquí a veure què passa. I va ser uns quants anys que vam fer moltes coses maques, vam fer el cactus aquell que tens a tocar a la carretera. El pneumàtic del Panda. Vam fer el Panda aquell. I una de les coses que tenim allà... Vam fer l'elefant aquell a sobre dels pilars. Sempre la història era veure què no has vist mai, què no has vist i on no ho has vist. I això és el que hem de fer. Havíem de fer la barca vikinga aquella agafant l'arbre. Sí. Aquí a les Pedreres havíem de fer... Es van quedar coses pendents, ja ho sé. Havíem de fer a la bassa aquella, havíem de fer les muntanyes de Montserrat amb Porexpan, amb tot d'ànecs mandarins. Sí, però bueno, és que tu tens 100 idees al dia, ja t'ho deia a vegades. No es podrà fer tot, potser, Jaume, perquè ets una màquina d'idees. Bueno, màquina... Però bueno, vam fer el que vam poder, la veritat. No, i si ens haguessin deixat, haguéssim... I clar, jo venia de treballs anteriors, escenogràfics, que m'havien portat un bagatge tècnic que va ser important per després poder aplicar-lo amb el teu projecte. I aquests treballs el que et donen, a part de feina, a part de diners, són bagatge tècnic, que saps els materials, saps com fer-ho, què fer servir, quines pintures, quins anclatges, tot plegat, quins materials. I bueno, de històries en teníem moltes i les teníem, ja sabíem des del primer moment com fer-ho. Tot això són projectes que tenim al clar. Sí, vam fer un silo amb el coet, vam fer un coet amb el silo, perdó. Vam dir que no podíem tenir un silo i vam fer un coet. Va passar, va ser molt divertit, hòstia, va ser molt divertit. Ara, mira, ara estic fent
uns projectes ja més personals aquí al taller, que són, per exemple, ara estic fent una roda amb els 4 elements que són la terra, l'aire, el foc i l'aigua. Són 4 elements bàsics que estan a la natura. I arrel d'una roda, d'una vidriera d'una església que van llançar, ja veus tu, van llançar tota l'estructura de fusta de fa 200 anys, per ficar una estructura d'alumini, ja veus tu. Una estructura de fusta rodona... Ara ja no sap fer. I no costa poc. T'ho farà algú, evidentment, perquè encara n'hi ha fusters bons, però no és fàcil. No. Doncs arrel d'aquesta estructura vaig pensar, mira, farem una escultura nova. No, és que... Encara està a mitges, però bueno. Bueno, doncs, no saps pas la il·lusió que em fa veure tot això. Doncs jo com a gestor de residus, que sempre m'ha motivat doncs, que tots els residus tot serveix per alguna cosa. Simplement, a vegades has de deixar de pensar del que t'han dit, del que has de fer i mirar de veure com ho pots fer o com ho pots transformar o per què et pot servir. I tu, Perico, això el que m'agrada de tu és això, que ets un especialista en... Jo faig el reciclatge una mica a la meva manera, també t'ho dic, perquè les polítiques de reciclatge d'aquest país doncs, són una mica... fan el seguirisme de les polítiques de reciclatge d'Espanya, que fa el seguirisme en les polítiques de reciclatge europees i van una mica coixos a vegades. A vegades es miren massa interessos. Sí, es miren molts interessos. Hi ha molta gent... Més que la practicitat del reciclatge. Jo el que més veig amb el reciclar, el més trist, és que sempre hi ha algú que mana i el que et mana sobre tu que ho estàs fent i aquell sap menys que tu. Això és el que més greu me sap, que hi ha molta estructura per fer treballar el que ja sap treballar. I aquesta infraestructura doncs, són uns diners que llavors a vegades no surten els números o no es pot reciclar o surt més car d'això, perquè no està... Clar, jo t'explico una mica com ho faig jo, perquè jo també faig la meva manera. Jo què faig amb l'orgànic? Doncs podria fer compost, podria fer coses d'aquestes que estan tan de moda, però el que faig realment és llançar-ho per la finestra i ho aprofiten els bitxos que hi ha aquí fora. Siguin insectes, siguin ocells, siguin ratolins, sigui qui sigui. Què faig amb el paper? Doncs podria ficar-ho en el container blau, no sé què, no sé quantes, però què faig? Doncs el recullo i després, com tinc una estufa de llenya, em serveix per encendre l'estufa. Què faig amb el plàstic? Doncs si tinc excedents, doncs el porto en el contenidor groc, que segons un amic meu que treballa dintre del reciclatge és l'únic que se separa, el del contenidor groc. Però jo normalment el reutilitzo, o per fer pinturiquis, o per donar de beure als animals, o jo què sé. Faig una reutilització, més que un reciclatge a vegades. I a part de l'art, que són com fustes que m'inspiren, que trobo per la muntanya, llaunes xafades d'una determinada manera que em donen com una inspiració d'alguna cosa també, que em motiven. I és la meva forma de fer-ho, no sé si és la millor, però és la meva forma de fer-ho. Per això has de deixar de pensar que una roda és una roda vella i era la roda d'un cotxe. Mentre penses que jo és la roda d'un cotxe, no faràs mai res. Has de pensar què necessites o què vols fer o què no has vist mai. Però per això has de tenir la ment una mica oberta. Has de tenir... Tothom tenim capacitat d'abstracció, que es diu. Doncs l'has de tenir enxufada el màxim temps possible, perquè et doni aquesta inspiració, perquè et vingui aquesta inspiració i puguis transformar-la. Bueno, doncs aquí, amb el Perico, amb tot el que ens ha ensenyat, amb tot el que ens ha explicat, i espero que hi hagi molta gent que entengui que la vida és alguna més que ser o tenir. És fer i disfrutar fent-ho. Doncs fins aquí, amb el Perico, molta salut, moltes gràcies i fins ara. Ei, gent, us agrada el contingut dels nostres vídeos? Doncs no oblideu a donar-li un like i seguir les nostres xarxes socials. I de nou, moltes gràcies!